Moltes gràcies, president. Efectivament, nosaltres, vist l'informe, fem una valoració similar a la de la primera intervenció. Disculpin, tal com ha dit vostè, en principi veiem una anàlisi que detecta moltes millores, però no ens desperta cap gran alarma en aquest sentit i, per tant, ho llegim en aquesta clau. Fins i tot, efectivament, en alguns moments, fins i tot podem veure que és una gestió prou eficaç i prou bona. També ens ha agradat molt l'explicació que ha fet de la comptabilitat analítica i robusta que aplica aquesta entitat i que segurament haurien d'aplicar d'altres entitats per tal de prendre després decisions acurades. Per tant, això... Bé, normalment aquí fem anàlisis i proposem millores, però també podem... Està bé dir-ho, que de vegades també prenem coses de les entitats analitzades que haurien de ser exportades a d'altres entitats. Em sembla una qüestió per destacar-ho. I bé, i efectivament, s'han dit moltes coses i en aquest sentit nosaltres ho deixaríem aquí, en tant que efectivament s'atenen moltes de les delegacions que es fan i moltes observacions que fa la sindicatura, també això, veiem que es perceben i que els rep la institució amb aquest caràcter positiu, que quan ens agrada veure que s'introdueixen, que les explicacions que es donen són entenidores i en qualsevol cas es fa un propòsit d'esmena, com es deia abans, per tal de millorar el que sigui millorable. Hi ha dues qüestions que ens han una mica cridat l'atenció. Una que és... Més que res perquè pròpiament no afecta la gestió interna, sinó la relació amb dues entitats que en principi no haurien de provocar problemes, però la vida ja sabem que no és així i que vivim en un món més complex i que els ideals estan per les pel·lícules romàntiques a vegades, però una és aquest jaque que hem vist que tenien amb l'IVA. En qualsevol cas també hem vist que, clar, perquè estàvem parlant aquesta gent d'uns avals, d'una quantitat. Jo imagino que això els haurà d'haver complicat la gestió d'una manera descomunal i que deuen haver tingut un ensurt, pobra gent, que després hem llegit que gràcies a Déu s'ha arreglat, però no deixa de ser que tot plegat ha existit aquest ensurt, de la mateixa manera que després també hi ha un moment que expliquen que ells estan d'acord amb el que diu la sindicatura, però que el seu auditor no els hi deixa fer, no sé si m'ho expliquin, segur que m'ho explicaran vostès millor. En qualsevol cas, que serien dues entitats que en principi, hauria d'haver-hi una interlocució que sembla que a vegades compliquen les coses. També sembla que això de l'auditoria s'ha acabat arreglant, però si pogués fer una reflexió sobre aquesta paradoxa, ens agradaria també escoltar-la i en qualsevol cas insistir en agrair-li el seu informe, aquestes propostes que fan per millorar, també felicitar a l'Institut de Recerca d'Energia de Catalunya perquè hem pogut comprovar que té una gestió eficaç i eficient, que segur que és millorable. També agrair-li a l'entitat aquesta voluntat per anar aprofundint en la millora d'aquestes gestions i animar-la a continuar treballant pel bé del seu sector. Moltes gràcies.